segunda media que vamos a hacer. Se mete para dentro con el campo. ¿Qué hace? ¿La que la pregunta a José María, lo de la foto? Está aquí. Pero tiene ahí. José María, que... Siglo. Podéis sonreír y hablar, ¿eh? ¡Ay, José, José! ¡Hola! ¡Hola, don Pepito! ¡Hola, don José! Las castañeras. ¡Aquí estamos, cortando! ¡Y soy esto... castañera y vendo castaña! Estas son las castañas. Estas son las castañas del año 2009. ¡Oye! ¿Qué esta dice que mejor no habla? ¡Esta es propia del... Un buen reportaje que lo tenemos que pagar al año nuevo. Como lo ponga esto, no yo. Thank you.
Adreceu tots que ha començat l'espectacle. Sobretot, us recordem que no heu de pujar a la tarima, perquè hi ha equips de so, hi ha llums, podríeu fer mal, podria caure alguna torre de llum. De manera que està totalment prohibit pujar a dalt de la tarima, eh? Que quedi clar això, perquè és molt important. I us posem... Panellets! Doncs d'això va avui, precisament, el conte de titelles de la Castanyera. A veure, picant de mans tots ben fort, que comença els titelles. Vinga, vinga! Apa! Vinga! Apa, que no ho sento! Vinga, vinga, anem-hi! Sabeu? Ara mateix m'acabo d'estrenar aquí a la plaça. Estic torrant unes quantes castanyes a veure si venen els clients. I m'encombren forces. Vaig a remenar-les una mica. Caram, estic molt cansada, eh? A veure si em vendré. Castanyes calentes, moniatos! Castanyes calentes, moniatos. Ai, aquesta dona sempre igual. A mi no m'agraden les castanyes ni els moniatos. Oi que vosaltres tampoc, nens, oi que no? No m'agraden gens. Ai, a veure... Plaga, l'os, anada, plaga, l'os, anada, plaga, l'os. Caram, ja ho he deixat tot ben net. Així els clients no ens ho pagaran amb les fulles. Vaig a remenar les meves castanyetes, que són ben calentetes. Castanyes calentes, moniatos. A veure, bona tarda a tothom, bona tarda. Vaig a veure si compro unes castanyes a la senyora Maria, que ho fa molt bé, sabeu? Senyora Maria! Sí, que és el que vol! Doncs una dotzena de castanyes. I ara els hi preparo, moment! Ara menjarem castanyes torradetes, aquelles tan bones. Què passa? Que ho té? Sí, els hi embolico. Un moment, sisplau, eh? Vinga, ara els hi preparo, sí senyor. Són acabades de fer. Tingui, aquí té la paperina. Ara, aquí li he deixat el teu. Molt bé. Apa, nens, me'n vaig a menjar castanyes torrades. Adéu a tots. Adéu a totes. Adéu, eh? Que bé, ja m'he estrenat. Ja he begut una paperina de castanyes. A veure si tinc molta sort i em ven forces. Castanyes calentes. Quin vol, ara que bufen! Vinga, corre! Sí, sí! Anem, vinga, que anirem a...
quedat amb els pares, vinga, va. I ara aquestes que heu fet, donant unes voltes per aquí, i nosaltres cantarem una cançó. Això, una cançó que molt segur que la sabeu, que diu així, iupia, ja, iupi, iupia, i tots fem un salt ben amunt dient, iupia! Però, iupia! Iupia! Però heu de saltar més, eh? Iupia! Iupia! Més amunt, iupia! Iupia! Hi ha una altra paraula. Quan diem, si tu menges pa amb tomàquet, guatxiquei, tots contestem i diem ben fort, guatxiquei! Molt bé, esteu a punt i preparats? A veure, agafeu-ne ben agafats. A veure com, però ben fetes, no, les fileres? Molt bé, perfecte. Ara, aquests nens, quan surtin, han d'anar fent així, eh? I heu donat voltes per aquí, i no val que un tren xoqui amb l'altre, eh? De cap manera, eh? D'acord? Molt bé. No heu de córrer molt, eh? Molt bé. Iupia, ja, iupi, iupia, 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 ja, iupi, iupia. Si tu menges pa amb tomàquet, guatxiquei. Si tu menges pa amb tomàquet, si tu menges pa amb tomàquet, si tu menges pa amb tomàquet, guatxiquei. Atenció, us ajupim tots, ben ajupits, a veure, i es tracta d'anar saltant ajupits, a veure com ho feu. Vinga, va, ben ajupits. Ben, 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 ben. I heu d'anar saltant, eh, a veure com ho feu. Molt bé. Anem-hi tots. Iupia, ja, iupi, iupia, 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 ja, iupi, iupia. Iupia, ja, iupi, ja, ja, iupi, iupia, ja, iupi, iupia. Els peus tots saltant i botant, a veure com som les coses. Però més de pressa, que anem amb l'avi, tu. A la teva parada, vinga, va. Més de pressa, que anem amb l'avi. Saltant i botant, a veure com som les coses. I totes, molt bé. Iupia, ja, iupi, iupia, iupia, ja, iupi, iupia, iupia, ja. Doncs vinga, que continua la festa de la Castanyada. Adéu a tots, fins una altra. Adéu a tots, vinga. Bona diada, bons anys, i que mengeu forces castanyes i boniatos i bona lleig. Adéu a tots, adéu, adéu. Adéu, guapa. Adéu a tots. Gràcies. Fins una altra.